Ara fa tot just un any, el 28 de desembre de 2015, ens vàrem reunir diverses assemblees a la Vila Republicana Insubmisa de Celrà per celebrar el Congrés Fundacional del nou espai de coordinació juvenil, les Assemblees de Joves per la Unitat Popular. El nostre objectiu era clar, aglutinar el jovent organitzat en assemblees i col·lectius en un espai de coordinació per tal de garantir una incidència en l'àmbit nacional. Havíem passat molts mesos debatint i reflexionant sobre la situació política i la nostra conclusió va ser: no ens podem limitar al treball local. Si bé el treball local és el pilar fonamental i obre tot un ventall de possibilitats i avantatges, ràpidament ens vam adonar que de poc servia la nostra feina si el nostre discurs polític no arribava més enllà dels nostres pobles, ciutats o comarques. El nom d'aquest espai de coordinació creiem que reflecteix prou bé quin és el component clau, les assemblees de joves. Una de les tasques fonamentals de la nostra coordinació és la de donar suport a les assemblees de joves i reforçar el seu treball local per tal de mobilitzar-lo i organitzar-lo, per cercar alternatives a l'ordre social vigent i ajudar a assolir la llibertat nacional i social del poble català. Per tant, les assemblees de joves es reconeixen com a eines de conscienciació, participació i lluita del jovent. Alhora, les assemblees i col·lectius que hem anat construint aquest espai trobem el nostre referent en la constant lluita que el poble català ha mantingut per la seva supervivència i contra els explotadors i ocupants. Nosaltres no podem, com a jovent, desaprofitar l'oportunitat històrica que tenim al davant i ens conjurem per garantir la llibertat de la nostra terra, l'eliminació de tota classe social, la superació del patriarcat i el canvi de model mediambiental. Amb aquesta nova eina que vàrem fundar ara fa tot just un any, ens inserim dins el fil històric amb la voluntat d'anar-nos adaptant als nous temps, de prendre partit pel projecte d'alliberament nacional i social del nostre poble i d'integrar-hi les diverses lluites d'arrel popular que hi viu al nostre país. Vivim una etapa en què la conjuntura política i social canvia a un ritme frenètic. Cal situar-nos i emprendre polítiques valents per avançar cap a l'objectiu de la República Catalana Independent i la unificació confederada dels països catalans. Amb la nostra pràctica política ens proposem realitzar una tasca incansable de conscienciació de classe, de gènere, ecologista i nacional al jovent no organitzat que ha participat de les mobilitzacions populars per la independència. Amb tot, volem manifestar que no ha estat un any fàcil. Ningú ens va dir que ho seria, però continuarem treballant juntes per enfortir el moviment juvenil de la nostra terra i aconseguir els objectius que vàrem acordar ara fa un any. Amb el convenciment que construïm un espai nacional i de coordinació entre assemblees de joves, que compartim anàlisis, recursos, experiència i formació i per engegar una política nacional compartida amb l'objectiu de sumar esforços per culminar el procés d'independència, cap a l'objectiu estratègic del socialisme, l'eliminació del patriarcat i un canvi radical de la manera de relacionar-nos amb la natura i el medi ambient. Visca la terra! Lliure!